Tocar en una orquestra exigeix molta oïda i disciplina perquè tots els instruments sonin com un de sol. El director és l'encarregat de marcar el compàs i serveix de guia per als més de 30 músics que podem trobar en aquest tipus d'agrupacions. Imagineu, a més, que s'agrupen més de 200 músics del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Aquest és l'objectiu de la trobada d'orquestres de nivell elemental del Conservatori de Vilaseca, que arriba a la seva 16a edició, amb nois i noies de 10 escoles de música del territori, com ara de la Fatarella, del Morell, de Tarragona o de Reus, entre altres. Però és un nivell ben maco, vull dir, totes les orquestres que venen tenen uns resultats magnífics i quan s'ajunten, doncs, és un plus per ells, també un resultat encara més lluït. És molt divertit, sobretot perquè et trobes amb molts amics i coneixes a molta gent i a més d'això aprens molt a tocar en grup. Una trobada pensada per alumnes de música d'orquestres de nivell elemental, és a dir, músics fins als 14 anys. Unes edats per les quals resulta molt positiu conèixer altres nens i nenes tocant el seu instrument i convidar-los a entendre's a partir de la música. Una eina pedagògica que des del centre consideren molt important, sobretot a aquestes edats. Nosaltres tot el que comporti doncs, estimular i fer que els alumnes trobin més atractiu l'ensenyament de la música, en aquest cas l'ensenyament a través de l'orquestra, doncs ens sembla una eina fantàstica per poder fer tot aquest recorregut des de 16 anys cap aquí. Una jornada intensa d'hores i hores d'assajos que van culminar amb un gran concert a l'Auditori Josep Carreras de Vilaseca.